Tota forma de vida humana ha elaborat el tractament donat als difunts. Eixes pràctiques són rituals, mecanismes simbòlics que orienten la interacció entre les persones i alleugeren el desassossec davant d'allò que es transforma. Faltar és un ritus de transició, un traspàs. En la societat tradicional valenciana, els estadis de separació, marge i agregació propis del ritus de pas estaven presents en els períodes d'agonia i desès, d'amortallament i velatori i de soterrament i dol, vinculant en tot moment el cos individual amb el món social i espiritual. Estos rituals atorgaven als subjectes la percepció de control sobre una situació amenaçant, generant un matalàs de confort davant la mort.